Aquí a Andorra hi ha molts punts d'interès relacionats amb la cultura. Un d'aquests són els museus. Però realment atreuen el jovent del país? Al país trobem museus com són el Thyssen o el CAE i volem saber en quina mesura els joves venen per voluntat pròpia o per activitats escolars. Si els joves venen amb freqüència al museu, nosaltres comptabilitzem dos tipus de visites amb els joves. Hi ha una que els joves que venen amb família i després també participem en moltes activitats educatives. Els joves venen, però no venen tot el que ens agradaria que vingués, sinó saber per què. És com, què motiva a venir i què motiva a no venir, que això és el més difícil. Una de les solucions possibles seria obrir canals de comunicació, per una banda. Crec que museus i jovent no hem trobat la manera d'explicar-nos què podem oferir i vosaltres què podeu demanar al museu. Bueno, solament vaig a museus d'Andorra quan és amb el cole. Yo de lo que conozco de aquí, normalmente los museos son más de historia, creo, como de Andorra, quizás trayendo más exposiciones de arte como más contemporáneo o algo que llame más la atención a la juventud acá, pero tipos de exposiciones de arte nunca he visto nada, al menos yo, pero quizás así por redes sociales o por lo mismo del carnet Jove, que a veces publica noticias por ahí mismo. Com podem observar, els museus no reben tantes visites als joves com a ells els agradaria i s'hauria de trobar una forma d'interpel·lar més a aquest públic.